recortes que nos están ahogando, nos están recortando los precios de sanidad, educación, todo. No se notaría mucho, ¿eh? No. Todo quedaría en casa. ¡Ladrones! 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 La cueva Alibaba, ahí está, la cueva Alibaba. Són pressupostos de la misèria i la invitació fonamental d'aquests pressupostos és a perdre o perdre com a país. És a dir, ens han dit que aquest any no hi ha retallades i la diferència és que hi haurà retallades però hi haurà venda de patrimoni públic. Per tant, perdre o perdre. Perquè som un país que paga 6 milions d'euros al dia només en interessos del deute, perquè la tercera conselleria d'aquests pressupostos és la conselleria dels interessos del deute i perquè en els últims 7 anys la Troika, que és qui mana de veritat, ens ha imposat una acumulació per despossessió que significa que com a ciutadans, com a poble, hem transferit als mercats financers 9.200 milions d'euros en 7 anys. I això és una estafa i és un frau i avui l'esperança no està dins d'aquesta casa, sinó que està fora. Ojalà tant de bo fossin molts més al carrer, però això només s'arregla des de fora, des de l'activació popular, des de la desobediència civil i des de la construcció d'alternatives. I en primera instància intentar aturar els pressupostos, però el camí de la transformació política profunda i social que necessita aquest país i aquesta societat és molt gran. Per tant, com s'ha aconseguit tot a la història de la humanitat des d'Antígona i Espartac, que és amb l'activació i amb la mobilització popular. Bé, avui s'estan discutint els pressupostos de la Generalitat. Entenem que són uns pressupostos limitats primer des de dalt. Des de dalt vol dir des de la troika comunitària, que no deixa tenir dèficit, des del Parlament de Madrid, des del Govern de Madrid, que no dona recursos a les autonomies, però a part d'això, que serien responsabilitats de fora, també hauria de parlar de les responsabilitats de dintre. El govern català
no té prou ingressos i de vegades prou ingressos perquè no ha fet les coses com Déu mana. Per exemple, fa 2 anys va anul·lar l'impost de successions, va deixar d'ingressar 55 milions d'euros, que després ha fet molta falta. Què va fer a canvi de deixar d'ingressar 55 milions d'euros per donar impostos als rics? Doncs va rebaixar allò que es diu la renda mínima d'inserció, que és la que serveix per afluir els pobres. Això, evidentment, no és cap bona política social. Què ha fet més? Ho sabem. Aquí estem una bona representació d'ONGs. Han reduït al màxim la cooperació al desenvolupament. Quan ells van arribar al govern era de 60 milions d'euros. Ara és de 6 milions, una dècima part. Per contra, què han fet? Han augmentat l'ajut al circuit de Montmeló fins a 35 o 36 milions d'euros. Coses d'aquestes són inconcebibles, no conec massa més detalls de quina és l'aplicació detallada del pressupost, però en fi, penso que en aquesta direcció no anirem pas bé. Y yo estoy muy contenta porque aquí hay mucha gente que está unida, que está haciendo una fuerza y una gran labor, porque está luchando por sus derechos. Eso es algo que es de valorar. Yo en mi caso he estado sola con mi lucha, pero hoy aquí está mucha gente, muchos dramas personales, intentando que los presupuestos sean los que tienen que ser. La situació econòmica és de pressió, no? L'activitat econòmica no tira i l'atur segueix. I les persones avui estan més pobres l'any passat i que fa 2 anys i que fa 3 anys i la desigualtat ha augmentat. I aquests pressupostos no són els que necessiten, no són els que ajudaran ni a l'economia ni a les persones. I clarament els parlamentaris han d'entendre que estem en contra d'uns pressupostos que van en contra dels interessos de les persones i de l'economia, perquè no és obligat fer aquests pressupostos, poden fer altres pressupostos, hi ha alternatives. I estem dient també als parlamentaris que entenguin que poden augmentar els ingressos. Hi ha marge suficient per augmentar els ingressos públics de la Generalitat de Catalunya. El govern ha de fer la seva opció. Funcionin, perquè des del funcionament i des de la qualitat dels serveis públics i de les condicions de treball dels treballadors públics també podrem reactivar l'economia, impulsant el consum, però també creant activitat econòmica.
alternatives als pressupostos són clarament uns pressupostos antisocials que van contra els interessos de les persones i de l'economia. I aquí hi ha tot un conjunt d'organitzacions socials diverses, representants del moviment sindical, del moviment veïnal, de pares i mares d'alumnes. Estan desmuntant un model social, estan trencant la cohesió social. Amb aquests pressupostos la gent cada dia estarem més empobrida i les desigualtats creixeran i per contra l'activitat econòmica no remuntarà per donar feina a les persones que volen treballar avui i no poden. T'ha comptat quanta gent